Hi ha persones que arriben molt abans que tu ja hi fossis. D'altres les veus venir perquè tu ja ets aquí. Aquest Venim a aquest món és un dels temes propis que s'inclouen a Boy and a Girl, el primer disc d'aquest jove duet format ara fa 3 anys al Conservatori del Liceu de Barcelona, ciutat on resideixen. Hem anat tocant un poquet de tot, i en aquest disc poden trobar un poc aquesta fotografia del moment artístic en el que ens trobam, on hem experimentat en música clàssica, hem experimentat en cançó tradicional mallorquina. Punyalada més forta, punyalada més forta, no la recac cristià. Cançons mallorquines com Sa mort d'Anna Margalida, una aposta per la cançó d'arrel però modernitzada amb sons electrònics. Manipulem la veu, manipulem la guitarra d'en Sebastià, llavors, o sigui, són cançons revestides d'electrònica i això crec que és el que tenen d'especial. No és la primera vegada que toquen a Manacor, però el de demà és sens dubte el concert més important que han oferit mai aquí. Serà a les 7:30 de l'hora baixa al Teatre de Manacor.